Hola a tots i a totes, sóc la Laura Roma i us vinc a presentar un llibre que des d'Innovamat pensem que és una molt bona proposta per a aquest Sant Jordi. El llibre és El dimoni dels nombres, de Hans Magnus Enzensberger, un nom ben difícil de pronunciar. Aquest llibre el recomanem per infants de cicle superior, és a dir, infants que cursin 5è o 6è. Tot i això, se'l poden llegir infants de cicles superiors i cicles inferiors. I per què aquest llibre, us preguntareu? Doncs bé, per diversos motius. El primer de tot és que és molt interessant que trobem les matemàtiques en altres aspectes de la vida, és a dir, per exemple, unint lectura i matemàtiques. A més, sabem que en aquestes edats és molt important que els infants estiguin motivats per allò que fan, per allò que aprenen. Per tant, si a partir d'una lectura podem enganxar-los encara més en les matemàtiques, és ideal. El llibre tracta d'un protagonista del personatge que es diu Robert, que al principi ens explica que no li agraden gens les matemàtiques. De fet, pràcticament les odia. I durant, en els seus somnis, durant 12 nits, se li presenta un diable, el diable dels nombres. Aquest diable cada dia li presenta un nou aspecte de les matemàtiques que fan que a poquet en Robert acabi fascinat de les matemàtiques. Al llarg del llibre podríem destacar molts moments on podem extreure-li molt de suc matemàtic. Alguns, per exemple, són només començar el llibre en el capítol 1, quan el diable dels nombres li explica a en Robert la importància del número 1 i com a partir d'aquest podem anar creant tota la resta de nombres. Altres moments també molt interessants del llibre són, per exemple, en els capítols 6 i 7, que es presenta la sèrie de Fibonacci, com podeu veure, està aquí representada. I la representació visual ajuda moltíssim a entendre-la. Més endavant, el capítol següent torna a repetir-se, però aquesta vegada a partir del triangle de Pascal. També, en el següent capítol, es poden treballar altres aspectes matemàtics. Des d'Innovamat sempre destaquem els infants que han de ser molt exhaustius i ser molt ordenats per trobar sempre totes les opcions i no deixar-se'n cap, com per exemple, com s'explica en aquest cas. Fins i tot, al final del llibre, en els últims capítols, parla dels cossos 3D i dels seus desplegaments, la relació entre 2D i 3D. Com podeu veure, aquest llibre és molt complet i es tracten molts conceptes matemàtics. Finalment, us torno a recomanar aquest llibre i aquesta vegada també des d'una vessant molt personal. Quan jo feia 6è, una amiga me'l va recomanar i li tinc molta estima, ja que realment em va ajudar a agradar-me, que m'agradés encara més, les llengües, en aquest cas la lectura, i les matemàtiques.